Hola, bona nit, benvinguts a la nit al dia. Avui tenim un home que ha desafiat 2 vegades seguides la Constitució espanyola. A veure si encara li queden forces per enfrontar-se a mi. Lehendakari, egunon. Egunon. Vostè ha convocat un referèndum que desborda els límits de la Constitució. Sembla bastant inútil. ¿Quién? ¿Yo? No, inútil el referèndum. Inútil, coma, el referéndum. O inútil, signo de admiración, el referéndum. Pensava que aquest era un tema seriós. Y muy serio, yo se lo explico. He decidido convocar una consulta popular para que todos los vascos y las vascas puedan decidir libremente si quieren que convoque una consulta popular para que todos los vascos y las vascas puedan decidir libremente si quieren que convoque una consulta popular para que todos los vascos y las vascas puedan decidir... Un moment, Lehendakari, és que crec que no entès res. Pot tornar a començar, si us plau? Y muy serio, yo se lo explico. He decidido convocar una consulta popular para que todos los vascos y las vascas puedan decidir libremente si quieren que convoque una consulta popular para que todos los vascos y las vascas puedan decidir libremente M'estic atabalant. si quieren o no que convoque una Connectem consulta amb el popular president José Luis Rodríguez Zapatero, que crec que té bastant a dir-hi. Presidente, buenas noches. El govern espanyol pensa permetre que Ibarretxe convoqui... Porto molts anys a la professió i els he de dir que mai m'havia passat res semblant. Crec que em demanaré presentar al Club Super 3. Fiu. Em rendeixo. Que entri Gemma Ruiz. Ràpid. Bona nit, Gemma. On vas demà? Al cine. I què vas a veure? Quo vadis, però no sé què vol dir. On vas? Al cine. I què vas a veure? Quo vadis, però no sé què vol dir. On vas? Al cine. I què vas a veure? Quo vadis, però no sé què vol dir. On vas? Al cine. I què vas a veure? Quo vadis, però no sé què vol dir. On vas? Al cine. I què vas a veure? Quo vadis, però no sé què vol dir. Consulta popular.